Això ara està com si fos el despatx d'escriure del poeta, però ja els he explicat que no és veritat, escrivia dalt. Només que quan van omplir, i això no us he dit, quan va morir la Clara, que va morir 25 anys després de la mort del marit, doncs van decidir, els fills, que ja s'havien fet grans, ja tenien els 30 anys, i això es volien casar, i van decidir afegir 2 pisos a la casa, i un àtic, o sigui, 3 pisos. I, no sé per què ho deia, i va desaparèixer la torre. I per això van dir, home, una casa d'escriptor sense un despatx no té massa sentit. I van figurar que això era el despatx, però no ho era. Ni aquesta era la taula del Maragall. D'aquí endevinen què podia ser aquesta taula. No és una taula d'escriptor, això. Això és la del pare, del Maragall, del tèxtil, de l'empresa. És a dir, això ho invento, però és que és evident. S'ho devia vendre tot, menys la taula que era el seu lloc. Aquí és on diu, va morir assegut a la taula de treball, tot sempre. Era un treballador d'aquells. Com se diu allò? Alcohòlic, workaholic. Alcoholitzat de treball. Molt bé, doncs aquí van afegir, aquí falta un quadre, perquè els presten a exposicions i és una llàstima, del Rossinyol, perquè el Rossinyol era del mateix barri que el Maragall. Em sembla que vaig sentir que l'havia regalat el Rossinyol al Maragall, perquè són vides paral·leles, que no es toquen gaire, són molt diferents, però al mateix barri també havia anat a una escola d'aquestes que no ensenyaven més que sumar i restar, no? No hi havia res, una pissarra i uns bancs i puntes. La família del Rossinyol era molt rica, no sé si tenien 100 o 200 obrers tèxtils, mentre que la família del Maragall, ja ho veuen, no. I per tant, van tenir vides completament diferents. Però bueno, es veu que d'alguna manera van tenir contacte, perquè esclar, tots dos eren escriptors i tot això, i li va regalar aquest quadre. A l'altre no, aquest el va afegir un dels fills del poeta, perquè això és un quadre, com veuen, noucentista, de Sunyer, i els noucentistes es van portar bastant malament amb el pobre Maragall. Deien, aquest home tan romàntic i tan sospirant sempre per la terra i les tradicions, home, això ja està passant de moda, hem de ser europeus, hem de ser moderns, i Catalunya, allò que deia aquell de Martorell, no? Anirem pel món i ho tindrem tot pagat, no? Sempre farà bon temps, com se deia el filòsof aquell. Pujols. El Francesc Pujols. Els catalans anirem pel món i diu, jo soc català, passi. Bueno, era un optimisme perquè començava el segle XX i havia de deixar-se enrere el passat, no? El Maragall, en canvi, sempre defensava que si les coses no surten de baix, de la terra i de la gent, doncs ja podien anar fent art. Bueno, tots dos tenien raó, i com que li van amargar una mica els anys últims, perquè rebia crítiques i una mica despectives a l'Eugeni d'Ors, que després va resultar ser un carallot de vil dimonis, però era molt intel·ligent i deia, hi ha 2 coses a Catalunya que ja no podem aguantar més, no tenen res a veure amb Catalunya, la Sagrada Família i el Maragall. Bueno, el Maragall havia sigut padrí de boda del... no és broma, i el Maragall li contestava, ai, que savi que és vostè, tan jove, li agraeixo les seves crítiques perquè me'l... volem dir, més a pasturar que... Bueno, és igual. Ho va posar aquí per fer una espècie de compensació entre el Rossinyol aquí i el noucentisme aquí, que faci un equilibri, que no duri la guerra aquesta més del compte. Bueno, no res, van baixar alguns dels llibres que tenia dalt, deuen ser aquests que hi ha a cal. Al menjador m'he oblidat de dir-los. No sé si a l'entrar a mà esquerra hi havia totes unes vitrines, si heu fixat, plenes de llibres. També venien del despatx de dalt. Allò no hi havia. Allí hi havia la vaixella, la castelleria, no sé què. Molt bé, què més?